Barcelona, dijous o divendres, dijous, avui, estimat reis d'Orient, apreciades alteses reials, senyors meus, em sembla que aquest any sí que m'he portat bé, em sembla que sí, oi? I llavors, doncs m'agradaria molt que em portessin una consola de videojoc, o no, millor un ordenador petit, no, una bateria, sí, no, o un piano elèctric, o qualsevol cosa de música, sí, no, millor alguna cosa de muntar, un Lego o un Mecano, sí, no, una caixa de llapisos de colors, sí, definitiu, una caixa, o una planxa de surf, de les petites, ja està, una planxa de surf blava, o vermella, o amb un dibuix, o un gosset, no, un gos no, que hi ha moltes races i no és fàcil escollir, un germanet, o una germaneta, o un hàmster, això, sí, un hàmster de color marró, o blanc, marró, blanc, i així, si no m'agrada el puc tenyir. Un hàmster, sí, o un poni, el que no em veu poder portar l'any passat. Sí, un poni, no? Un poni, sí, gràcies.